Bon dia, estimades i estimats de primer i segon de primària, i sigueu benvinguts a un nou vídeo de Música Oberta, el canal del YouTube que a mi més m'agrada. En el vídeo d'aquesta setmana repassarem les figures rítmiques que hem donat al llarg del curs, almenys algunes, com per exemple la negra o ta, les corxeres o titi, i el silenci de negra, que també li diem su. En la part final del vídeo llegirem una partitura que tindrà aquestes tres figures rítmiques, però abans anem a fer una sèrie de jocs amb un instrument. En concret, serà un instrument de percussió, però si no teniu instruments de percussió a casa, no patiu perquè podeu utilitzar instruments domèstics, com els que ara us ensenyarem. Per exemple, una marraixa d'aigua buida, pot ser de la quantitat que tingueu, la podeu decorar inclús com aquesta que tinc jo, i podem percutir-la en un pal que tingueu a casa. Jo he fet una baqueta amb un pal que tenia una bola de plastilina i un drap enrotllat, enganxat en una goma. També podem utilitzar altres coses de la cuina, com per exemple un perolet de bullir aigua o de bullir llet. O també podem utilitzar les culleres de fusta que tenim per a cuinar. Jo tinc dos de ben boniques. Per a fer els diferents jocs rítmics que us propose, anem a fer-ho amb una música de fons de Scott Joplin. Es tracta del ragtime de Easy Winners. Espero que us agradi. El primer joc que farem serà agafar la pulsació de la música, així que prepareu els vostres instruments, que comencem. Això és un ritme de tas, de negres. Anem a per les corxeres. 3 i... Molt bé, ara farem un ritme de ta i després silenci. Negre, silenci. I ara un de titi i després ta. Seria 3 i titi. Molt bé, ho esteu fent superbé. Ara farem una lectura de partitura, però d'una partitura totalment diferent. Ja veureu. En lloc de ta, utilitzarem aquesta figura de Lego. En lloc de titi, utilitzarem dos figuretes de Lego. I en lloc de silenci, el que farem serà no utilitzar cap figura. Vaig a preparar-me el meu lloc per a jugar i us posaré un ritme que tindrem de repetir diverses vegades fins que ho diré. Prepareu-vos! Primer ritme.
mateix ritme fins que ho diga jo. Prepareu els instruments. Molt bé, anem a fer-ho una mica més difícil. Com veieu, el ritme ha canviat. Ara serà 3 i ta, ta, ti, ti, ta. Ti, ti, ta, ta, ti, ti, ta, ta, ti, ti, ta. Superbé! Anem a fer-ho una mica més difícil, a veure... No, així. Ta, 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 ta. Molt bé, seguim, i... Tres i... tic-tic-ta. Tic-tic-ta. Preparades, preparats. I... tic-tic-tic-ta. Tic-tic-tic-tic-ta. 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 Tic-tic-tic-ta. Esto sí que es difícil, ¿eh? Tic-tic. Preparats, preparades, 3 i... tic-tic-ta, ta, tic-tic-ta, ta, tic-tic-ta, ta, tic-tic-ta, ta, tic-tic-ta, ta. Molt bé. Un altre... Preparats, ja anem. I... tic-tic-tic-tic-tic-tic-ta. Tic-tic-tic-tic-tic-ta. Tic-tic-tic-tic-tic-ta. Ok. Bé, anem a començar ara a interpretar la partitura que us he preparat. La podeu descarregar, com sempre, al meu blog. Mireu, n'hi ha 4 línies amb un número al davant i 4 columnes amb una lletra al davant. Llegirem cada línia 2 vegades. Una dient el nom de les figures, és a dir, ta, ta, ti, ti, ta, al mateix temps que percutint. I la segona vegada només percutint amb l'instrument, que seria... Quan acabem les 4 línies, començarem per les 4 columnes. Endavant, molts ànims i molta sort. Música, mestre. Preparades, preparats. 2, 3 i... ta, ta, ti, ti, ta. Molt bé. Segona línia. 1 i... ta, ti, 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 ta.
línia. 1, 2, 3 i... Tic-tic-tac. Molt bé. Quarta línia. 1, 2, 3 i... Tic-tic-tic-tic-tac. Molt bé. Anem a les columnes. Columna de la lletra A. Preparats i preparades. 2, 3 i... Ta, ta, tic, tic. Columna de la lletra B. 2, 3 i... Ta, tic, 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 tic. Molt bé. Columna C. 2, 3 i... Tic, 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 tac. I la última columna, la lletra D. Preparats, preparades? 1, 2, 3 i... Ta, ta, ta. Ho heu fet superbé. Ens veiem la setmana que ve. Passeu-ho molt bé i sigueu feliços. Un beset.